d'acord en què han de sortir de la presó, ells i els exiliats i les exiliades, però sobretot no perdem de vista que n'hi ha molts més. A Tarragona, ja que jo vinc de Reus i formo part de la circumscripció de Tarragona, en tenim uns quants encara. El dissabte, a 2:15 del migdia, a Vistabella, que és un poblet molt petit, que no és ni tan sols poble, sinó que depèn de la Secuita, que és un altre poble, hi haurà un acte en recolzament a la Laura Soler, detinguda, l'heu vist pels vídeos del Twitter o de les xarxes, aquella noia que van estirar i patejar per terra. Doncs serem allí, la CUP serem allí donant suport a la Laura Soler, i no perquè estiguem en període d'eleccions, perquè hi hem sigut sempre, perquè hi volem continuar sent i perquè hi serem. Per tant, davant del silenci d'aquests partits, davant d'aquest menyspreu, davant la prepotència en què surten a parlar i a dir, davant de la repressió desfermada, nosaltres també serem un mur, però serem un mur de contenció i de rebel·lia, fins que no aconseguim el dret de l'autodeterminació que ens ha de portar a la independència. Primer, potser de Catalunya, esperant que s'hi sumin la resta de països catalans, sempre que ells ho decideixin. I tot això ho farem desobeint, sí, com sempre, amb la bandera de la desobediència, de la gent al carrer i des de la institució. La CUP ho farà des de la institució, la resta ja ho veurem. Perquè a l'amo se'l combat i nosaltres ni som ni serem mai súbdits de res ni de ningú, i serem disposades a tot, sense por. I sí que en tenim de por. El lema és sense por, però sí que en tenim de por. De vegades, com tothom, com totes les persones. Però això no vol dir que no estem disposades a assumir tots els riscos que calguin fins a la victòria final. Ingovernables!